Les fàbriques s'instal·len al segle XIX, necessitaven energia per moure les màquines. Avui, si tenim una màquina, l'enxufem a la corrent i la cosa funciona, però si estem parlant de dos segles endarrere, això no passava, i era imprescindible tenir força de l'aigua. Per tant, el riu Ter s'omple de fàbriques. Aquí tindria moltes imatges en aquest sentit, i al museu, que és on jo treballo, hi ha una turbina o dues turbines que fan anar els embarrats i les màquines, etc. Però hi ha un detall que ens ajuda a parlar d'altres coses, i és que aquí tenim alguna fotografia, la de la dreta, per exemple, és Manlleu i és on ara hi ha el museu, que és Can Sangles, que com veieu hi ha xemeneies fumejant. Xemeneies fumejant t'indiquen que sí, que les fàbriques buscaven aigua, però que l'aigua a vegades no n'hi ha. De fet, aquests dies, com ja sabeu, fa molts dies que no plou, que no hi ha aigua i, per tant, la fàbrica estaria parada. Perquè la fàbrica no estigués parada, tenien xemeneies i unes màquines de vapor que feien els embarrats i que traien el fum per aquestes xemeneies. Per tant, vol dir que les fàbriques no van venir aquí només per l'aigua, sinó que també buscaven algun altre motiu. Valent? Per tant, aquí anem veient i la màquina de vapor que estava funcionant i que, per tant, quan hi havia carestia d'aigua, podíem fer anar les màquines amb aquesta màquina de vapor. D'altres motius. Un altre important és el ferrocarril, les comunicacions. Jo us he explicat que feien fil i, sobretot, durant bona part del segle XX, el fil que feien era fil de cotó. El cotó venia d'Amèrica i aquestes bales de cotó havien d'arribar a les fàbriques, fer tot el procés de fil i aquest fil l'havien de vendre. Per tant, quan les fàbriques s'instal·laven, buscaven aigua, sabien que tenien un problema i és que no sempre, no totes les èpoques de l'any hi havia aigua i, per tant, necessitaven una alternativa i, a més, també volien que estiguessin ben connectades, que hi hagués una línia de ferrocarril era un altre motiu fonamental. Per tant, aquest ferrocarril que passa per Manlleu, Torelló, la famosa R3 que va igual avui que al segle XIX, doncs els fabricants que s'instal·laven buscaven que estiguessin ben connectades. Sí? Tot i així, si ens miréssim aquestes fàbriques avui, veuríem que moltes són com aquestes. El cas d'avui aquí és un bon exemple, no? Can Costa és una fàbrica tèxtil que va tancar i que avui és un equipament cultural, però si ara nosaltres ens poséssim a mirar les 33 fàbriques que us comentava, algunes són ruïnes o gairebé, és a dir, algunes tenen una altra activitat, algunes poques tenen un equipament cultural i aquest potser és dels més dignes que hi ha, sí? I moltes estan en desús, que es va acabar l'activitat i que per tant estan en ruïnes, etc. Sí? Aquesta seria un exemple. I per tant encara havíem de buscar més motius. A mi el que m'agradaria és parlar de per què les fàbriques se van instal·lar al Ter. Ja hem parlat de l'aigua, ja hem parlat de les comunicacions, però ens falta un detall més important i és anem a entrar dins la fàbrica a veure què passava. I quan entrem a dins la fàbrica, i la Laia quan hem arribat aquí ja teníem una projecció de fotografies, etc. Quan entrem a dins les fàbriques veiem sobretot fotografies com aquesta, a dins o davant de la fàbrica, doncs dones i dones i dones i dones i moltes, moltes dones. Sí? Ho passo molt ràpid, eh? Però hi ha una clara majoria de dones. Per què? Un dels motius, estic parlant del minut zero, eh? Vosaltres parlareu del que és la segona meitat del segle XX i jo estic parlant per entendre'ns del que és el segle XIX. Com veieu, no? Hi ha una diferència important amb el salari, que treballaven 6 dies a la setmana i el salari d'un filador i d'una filadora, d'un home i d'un home, és la meitat. Sí? A l'any 1914 un filador cobra 40 pessetes i una filadora en cobra 20. Per tant, cobra la meitat. És a dir, que un empresari tenia clar que contractar dones li suposava estalviar-se diners en el salari, cosa que encara avui, no, que estem parlant en aquestes jornades, el de la bretxa salarial, etc., no cal que en parli, però que es continuen donant. Vull dir que no estem parlant d'una cosa en blanc i negre, sinó que estem parlant d'una realitat que encara és actual. Què més? Feines que feien a les fàbriques. A mi m'ha agradat aquesta fotografia subratllar-vos que surten alguns homes, pocs, ja dic que la gran majoria eren dones, a les fàbriques, almenys les del Ter ho tenim molt controlat, i entre el 70 i el 80% dels treballadors eren dones i només hi havia un 20-30% de treballadors que eren homes. I quan surten els homes a les fotos ens ensenyen l'eina. Que els homes ens ensenyin l'eina és que marquen distància amb el que és la resta de treballadors i ens ensenyen l'eina del que eren. Jo sóc l'untador, jo sóc el fuster, jo sóc el manyà, jo sóc el mecànic. Per tant, el 20% d'homes que eren a la fàbrica el que feien és que tenien o un ofici o un estatus. O tinc un ofici i per tant te l'estic ensenyant, o tinc un estatus perquè sóc l'encarregat, el majordom, el director, etc. etc. Sí? Per exemple, aquí un altre cap, una fotografia feta d'homes, però tot, l'administrador amb la llibreta, el de les metgeres amb la metge, cadascú amb la seva eina, identificant-nos a so. Personal qualificat de Borgonyà, també tot homes, etc. Per tant, ens trobem que la gran majoria de dones que treballaven resulta que cobraven menys i que tenien feines menys qualificades. Per què? Perquè en el segle XIX, i això s'ha allargat molt fins als nostres dies, sí, esperem que canviï, la feina, la missió de les dones, el que havien de fer segur les dones era
rentar la roba, cuidar els nens, cuinar, netejar, tot això ho tenien molt interioritzat, estava molt interioritzat. Per tant, quan una dona necessitava un sou i anava a la fàbrica, se'n anava a la fàbrica, però quan acabava la seva jornada de 14 hores, el que feia era tornar a casa a complir amb aquest seu deure que li havien ensenyat des de petita, que la seva obligació eren aquestes. Per tant, les passo molt ràpid, però tenim moltes fotografies de dones que estan en el riu rentant la roba, mentre en aquest cas sí que totes mogudes perquè totes treballen, i els homes sí que surten bé perquè s'estan quiets mirant-s'ho. Sí? Aquí una dona cuidant d'un nen, a l'escola moltes vegades ja ensenyant a cosir, a brodar, per tant que des de molt petits apreníem o aprenem que hi ha unes feines que són de dones, etc. Sí? Aquí fins i tot publicitat i no tan reculada en el temps. Eh? Ja ha llegat l'indulto, ja tens una planxa i una assadora, etc. Sí? Hi ha un tema de camins que potser avui ja no ens toca tant, però que seria doncs, aquest anar i venir de la fàbrica, sí, que l'exposició ho volíem reflexar. També el que explico una mica avui va lligat amb l'exposició que teniu de xinxes, posers i fabricantes. I m'agradaria acabar amb dues idees. Una és dient que les dones entressin a la fàbrica al segle XIX no vol dir que comencessin a treballar al segle XIX, sinó que les dones han treballat des de sempre i més en la filatura tindríem fotos i fotos de dones que ja estan filant i teixint a casa. Per tant, això que la dona entra a treballar o que sentim a vegades de la recent incorporació de la dona al mercat laboral és una mentida total, diguem, sí? I fins i tot quan hi ha pintures més antigues veiem la dona, doncs aquí està filant, cuidant el ramat, sí? Cuidant els nens, cuidant el ramat, filant, per tant no estem parlant de que la dona entrés a la fàbrica i que no sapigués res, sinó que és que ja portava fent aquestes feines des de casa i des de feia molt i molt de temps. Tot i així, amb això acabo, ho vam explicar, potser moltos éreu aquí el dissabte quan us van fer l'homenatge, l'exposició es titula Xinxes, Puses i Fabricantes, i és que aquestes dones que anaven a la fàbrica, i estem parlant, recordo, del segle XIX, a més eren mal vistes, perquè com he explicat, tothom tenia assumit que el lloc de les dones era casa, anar a la fàbrica era anar a un lloc que no era el seu natural, perquè el seu natural era estar a casa, i per tant, per exemple, aquí hi ha un document de Roda de l'any 1882, en què l'alcalde de Roda diu que tothom que vagi a insultar i a escopir i a tirar pedres a les dones que van a treballar a la fàbrica seran multats, etc. Per tant, hi ha una reacció dels homes en contra aquestes dones que anaven a treballar a la fàbrica. I a més se'ls treuen aquests motius, aquests mals noms, com hem detectat nosaltres, de xinxa, de puça o de fabricanta, que són els tres exemples que hem trobat. Si mirem el diccionari, doncs xinxa és una dona que treballa a la fàbrica, però a la vegada xinxa és un insecte que a més és petit, que fa pudor, que xuca la sang, per tant, és un dels motius. I una mica el que volia aquesta exposició i el que fareu avui, que sereu vosaltres les protagonistes, era dir o reivindicar una cosa que ara sí que la tenim molt sabuda, però que no és una cosa tan nova, que és això, que és que la gran majoria de treballadors d'una fàbrica eren dones i que per tant tot el protagonisme, les grans protagonistes de la història tèxtil i que avui ens explicareu i que segur que a Tardell també passava, encara que fos en el segle XX, és que la majoria que treballàveu éreu dones. Per tant, jo només era per fer aquest breu incís, Laia, no sé si més o menys ha quedat o ha funcionat, diguem, per fer aquest minut zero abans de que la indústria es traslladés a Tardell. Què va passar després d'això? Jo estava parlant del segle XIX i hi ha un moment en el segle XX, sobretot, i la Laia potser aquí té més dades, jo no ho conec tant, però que a partir dels anys 20, segurament del segle XX, és quan ja hi ha electrificació i quan les fàbriques ja no cal que vagin al costat del riu per moure les seves màquines, sinó que les fàbriques es poden instal·lar a moltes d'altres poblacions. I és en aquest, ja ha començat en aquest primer quart del segle XX, quan a Taradell comencen a aparèixer les fàbriques, tot i que la majoria de treballadors d'aquestes fàbriques sereu segur vosaltres que sou les protagonistes. O sigui que moltes gràcies i moltes ganes d'escoltar-vos. Gràcies, Pere. Pots anar intervenint qualsevol moment de la taula rodona. Com deia Pere, nosaltres ens centrarem més en segona meitat del segle XX. Aquí a Tardell hi havia bàsicament 5 fàbriques, el Tin, el Vapor, Can Costa, també Cal Iglesias i Canal i Outonell. D'algunes d'aquestes fàbriques són les protagonistes que tenim avui aquí. Allà tenim la Dolors Estrada, al seu costat l'Antònia Victori, la Montserrat Madriguera, la Carme Coma, la Nati Sobirana i la Maria Dolors Izquierdo, que són doncs, les protagonistes que avui hem convidat aquí perquè ens parlin de la seva experiència a la
a la fàbrica. Hem dividit una mica la taula rodona en diversos blocs, podeu anar intervenint en qualsevol moment, però sí que m'agradaria començar, primer de tot, que ens diguéssiu a quina fàbrica treballàveu i quants anys hi vau començar treballant i per què, no? Si vols, comencem per tu, Dolors, i anem continuant. Hola. Mira, jo vaig començar a treballar a 14 anys i treballava al TIN. Llavors, quan em vaig casar, vaig plegar i quan estava casada vaig tornar a venir a treballar, però vaig treballar al DECO i vaig treballar uns 7 anys o així. Antònia. Jo també amb 14 anys i mig, 5 anys, també allà al Comercial CERT i en un lloc que se'n deia França. I llavors, quan vaig poder, vaig plegar. Montserrat. Jo seré una d'aquelles de 40 anys, 4 de paro, 4, 40, tinc 44 cotitzats, però 4, 40 treballant. I quan vas començar? Vas estar-hi 40 14. Anys? 14 anys. No l'havia fet, faltava poc. 14. I vaig pagar 58 per cuidar la mare, que la tenia a casa, i vaig haver de pagar, o agafar una dona o pagar, jo vaig pagar, m'ho van arreglar, i vaig pagar a 58, però des de 14, 13 i poc cap a 14. Carme, la Carme és una de les dones que veniu de Caneu de Taradell, que veniu de Ceba, d'això ja en parlarem, també tenim de Santa Eugènia. Carme, a quina edat comença a treballar aquí a Taradell? Jo vaig venir 19 anys, ja havia treballat 4 anys en una altra fàbrica. I és clar, aquí, de lo que elles expliquen, no n'han viscut la meitat de les coses. Jo sóc la més gran. I jo vaig viure, a veure, de les que vam trobar l'altre dia, que va ser una festa molt maca, doncs diuen, és que això que expliquen jo no ho he viscut. Jo sí. Hi havia una diferència molt grossa entre homes i dones. Perquè ja comprendreu, les dones els daven una màquina, és el taler. Necessitaves que el contramestre te l'arreglés. Ells guanyaven igual. Alguns, per dir, no sé si podríem triar, diríem, dels que ja no hi són, es pot parlar, Déu els hagi perdonat, eren molt masclistes. Ara els dirien maltractadors. Perquè la dona només cobrava el que es cargolava, que dèiem. És a dir, si el taler anava, la dona cobrava. Anaven per metros. Es cobrava per metros. Però si no anava, doncs tenien molt la manera, però a veure si us sabria explicar. Per exemple, jo havia teixit, diríem, jo he treballat a Can Ser, i es pot dir que he fet una mica de tot. Vaig començar fent villes, vaig teixir, i me'n vaig anar a la preparació. Per preparació, nosaltres la preparació eren muntar. Era jacquard, així com elles han treballat en una fàbrica, que unes, per exemple, diem a Can Costa, eren uns talers que anaven amb bombo, que no s'havien de canviar les villes, es canviaven soles. Doncs jo a Can Ser he vist des de talemà fins que es feia, ja es feia jacquard, però hi havia també talers d'antics que anaven amb garrot, els altres anaven amb espasa. I tenies la forma de fer dels homes, per poder-ho explicar, és que anaves a buscar i deies, el talent fa això. I ells venien allà, quan els venia bé, perquè migdiada, Déu-n'hi-do de la que feien, parlaré clar, eh? Doncs donava la impressió, almenys, a veure, jo parlaré... El micro. Jo parlaré de lo meu. El micro, que diu que si no es te sent. Jo parlaré, diríem, de lo que jo vaig viure. Cada persona explicaria lo seu. Però pel que veig, passava bastant, bastant de tot arreu. Doncs era com que no volgués saber, dir, allò de dir, almenys jo vaig pensar, és que ho deus fer malament. Li hauries de dir, el talent no em va bé, no dir-li fa això. Perquè et donava la impressió que quan venia et demostrava que el que tu deies que feia no ho feia. I marxava sense tocar res. I esclar, tu aquell talent no anava bé. Però vull dir que esclar, també ensopegues, depèn de quina secció, que uns són més, diria, més intel·ligents, d'altres que
que poden fer el que poden però no hi arriben, no sé com dius, no sabria explicar-ho, però el masclisme era tan d'allò que les dones érem re i ens tenien com esperucades, ens tenien que de la por, perquè és clar, si tu estaves malament o et queixaves, ell, quan tenies el taler espatllat, doncs mira, semblava que s'estés amb un altre, el taler d'aquell altre anava anant i tu anaves a estar amb els braços plegats a esperar que ell vingués a arreglar el taler. Vol dir, que sempre aquella por d'aquest perjudiqués, perquè ells feien el que volien i tu no podies dir res, perquè sempre tenies la culpa tu. Carme, tornarem amb aquest tema. Acabem de fer la presentació amb la Nati i la Dolors. Nati, de Santa Eugènia. Jo amb 13 anys. El micro. Jo amb 13 anys vaig anar a la fàbrica de Santa Eugènia, allà on hi ara el mecànic, hi havia la fàbrica d'en Verdolet. I m'amagava darrere l'ordinador perquè jo no tenia l'edat i quan venia un inspector. I llavors, als 14 anys, vaig començar a venir aquí a Can Costa i Font. Ja pujava llavors amb cotxe de línia. Vaig treballar 2 anys perquè feia anar talers, però resulta que la meva mare es va enterar que el vapor, jo cobraria 400 pessetes igualment, que és el que em donaven teixint aquí al Can Costa, i a més em donarien la reacció, arròs, pasta, oli i sabó. Com que a casa hi havia prou misèria, la meva mare em va dir, diu, per què no te'n vas al vapor, guanyaràs 400 pessetes igualment, més a més la reacció, i et deixaré quedar una pesseta o dues, perquè com que se m'ho quedaven tot, doncs jo, bueno, per aquella pesseta o dues vaig... I vaig dir, vale, però hi va haver-hi un problema, perquè representa que el vapor no s'hi cabia, no hi havia puesto, bueno, a la tarda, quan pujava el cotxe de l'Emilio. I la meva tieta, Pilar, em va dir, diu, mira, diu, si vols pots venir amb mi en bicicleta al dematí, perquè ella pujava en bicicleta, però es quedava a dormir aquí a Tardell, amb una amiga. Però com que pujava jo, pujàvem totes dues, a les 4 del matí, i ens tocaven la sirena aquí a la plana. I llavors resulta que, esclar, cap d'un any o un any i mig, l'encarregat va dir, diu, ara se jubila la dona del sereno, si vols, a la tarda hi ha una plaça. I me'n vaig anar a la tarda. I vaig treballar fins als 42 anys, que va ser quan vam fer una mica de cooperativa per no tancar, i jo em tornava boja, perquè jo deia, a veure, tothom porta pantalons, el vellut es gasta, i com és que tanquin tantes fàbriques, de què viurem? I llavors un dia vaig anar a trobar el teu avi, i vaig dir, m'ho ha d'explicar perquè jo no ho entenc. Diu, mira, diu, resulta que van a Xina i el vellut que ve de Xina és molt més barat i se t'havien de pagar jornals. Dic, i nosaltres que ens donin parlant clar, vaig dir una mala paraula. Diu, ho sento molt, diu, però esclar, diu, en Serra Valet, diu, és el que mana. I vaig deixar-ho així. I el que diu aquesta senyora d'això dels contramestres, jo també puc dir que li vaig dir, jo treballava a vapor, ell el tinc, però és que jo una vegada, quan el vaig avisar que el taler no anava bé, no li vaig pas donar cap explicació, les claus de terra van rebrota, que si em cauen al cap, me l'obren. I hi havia un home, que era molt bon home, i li va dir, és que ja està bé, les tens acollonides, diu, no, aquesta mala llet no pot ser. Diu, si tens feina, digue-li que tens feina, però diu, no li facis això, diu, l'has ben espantada. Diu, ha marxat plorant. Ara anirem parlant d'aquest tema. Acabem amb la Maria Dolors, parlava del teu avi, en Pau Izquierdo, sí, sí. Que era el director del vapor de Serra Valet. Dolors, quan comences a treballar? Jo em van posar a treballar als 14 anys fins als 20. De fet, a veure, per mi el mèrit el tenen elles, perquè a les 5 del matí i a les tardes era dura la feina d'una fàbrica, però sí que he de dir que des del nostre lloc també vèiem les trifulques que tenien, sobretot ja en aquella època, quan venia l'amo amb els encarregats que venia per controlar, Serra Valet o el que fos, i veies la lluita dels treballadors, veies, me'n recordo una dona una vegada que van pagar els beneficis, te'n recordes de la paga dels beneficis? N'hi van haver dues. Recordo els vots que va fer una dona quan es va adonar que pagàvem més del compte. D'alegria, i allò em feia veure que realment aquella gent, bueno, tots necessitàvem els diners, però que no esperar-te una paga que et ve així, era molt important. I el que diuen de la prima és veritat, es pagava a més una prima. I aquella prima moltes vegades era molt substancial per al sou, era el que feia realment pujar el sou i que et podia deixar comprar un capritxo o pagar una mica més.
I sé, i ho recordo, perquè el meu pare també ho deia així, que anàveu sempre a darrere dels contramestres i costava molt, que a vegades hi havia un taler parat i parat i els havíeu d'anar molt al darrere perquè anessin. I clar, a elles els interessava, perquè la prima ens repercutien a tots, però sobretot les teixidores treien molta producció a vegades. Per qui no ho sàpiga, no sé si ho has dit, que estaves a l'espatge o a l'escriptori. Sí, perdoneu, jo estava a l'escriptori, sí. Jo estava, però treballava les meves 8 hores i que no faltés ni un quart d'hora, perquè no em perdonaven res, al contrari. Tu ets qui ets i has d'ensir l'hora, doncs vale. I he plorat per no fer festes, Però bueno. Has començat la teva intervenció dient a mi em van posar a treballar. Sí, sí, suposo que és el cas de totes, no? Que quan fèieu 13-14 anys l'opció era anar a treballar o anar a treballar. Sí, jo llavors vaig passar a estudiar nocturn perquè anava a l'Institut el Jaume Callís de Dies, em van posar a treballar i llavors molts d'aquí vam anar-hi i nocturn, sort, en vam tenir. I la resta també va ser així, arribeu a aquesta edat i... A mi a casa meva em van dir que o estudiar o treballar i com que no m'agradava estudiar em van dir doncs a la fàbrica, no vaig tenir opció de triar gaire gran què. I la resta una mica com va anar? No, no vaig tenir aquesta opció, jo volia estudiar. Jo volia estudiar i em van dir, a treballar. Per tant, a callar i a creure. Montserrat, Carme? És veritat, tothom es va trobar igual, Els 14, a treballar, volguessis com el que volguessis, A estar a la fàbrica, no hi havia res més. Quan la meva mare em va dir per anar a treballar i tenia 13 anys, em baixava xocolata desfeta al matí perquè era una nena, i jo vaig estar contenta perquè si no feia això, collir cargols, collir-me pels conills o collir glans per engreixar el porc o anar a buscar llenya al bosc, això ja ho tenia garantitzat, doncs almenys allà m'ho passava més bé. Jo no deia res personal perquè em pensava que era cosa de la fàbrica, però jo sóc de pagès, però no teníem un pam de terra, érem mesurers, diríem, I el meu pare va dir, us heu de fer el lot, has d'anar a treballar. I el que guanyis serà per tu. Vol dir que això és personal. Però no sé si volies... No, només nosaltres que també a vegades fem moltes entrevistes... Això que dius de començar més aviat, que ho trobes moltes vegades i el que et sorprèn una mica, no el que et sorprèn, el que constates és que tu podries dir ostres, l'edat legal són els 14 i potser entren els 13. I alguna t'ho diu, jo tenia 12 anys i em van amagar en una caixa o... Aquesta escena que has explicat, però que la sensació és que sempre que hi ha més alegria que no pas de dir a mi ja m'estaven explotant o em van començar més aviat, sinó que la sensació més de dir ja era el meu futur, ja sabia que havia d'anar a la fàbrica, en tenia ganes i una mica era per corroborar que sí, que aquest és un relat que sol passar. I una altra cosa amb el que dèieu d'això de les primes, que a mi també algun cop ens ha explicat i que potser lliga amb això, és que no sempre a l'empresa li interessava que féssiu tanta feina. I com que anàveu a primes, a mi algun mecànic o algun em deia, jo fins i tot els hi posava malament la màquina perquè ja tenien el sou i no volíem que fessin aquest extra. I per tant, fer que la màquina no funcionés o anés malament, en depèn de quins moments, podia ser voluntari perquè aquella fàbrica ja havia fet la producció que necessitaven i per tant, si ara dius no, és que produiran més i faran més, potser no els interessava. I per tant, vosaltres corrents per veure com s'arreglava aquell tema o veure com es podia solucionar perquè allò no funcionava, però potser no hi havia la voluntat de que se solucionés, a part del tracte que podien tenir. Perdona, però és que ni a l'amo li interessava, perquè recordo una vegada que vam arribar al 94%, que era molt, i el meu pare estava content perquè a més s'hi feien, mirava que hi ha mal fil per no trencar-se i tal, i van anar contents, hem arribat al 94% i l'amo li va dir, pues és demasiado, perquè la prima pujava molt. Bueno, jo volia dir perquè, de fet, que nosaltres dieu càncer, per nosaltres sempre ha estat el tint, perquè venia de que tenyien, per això se'n deia el tint. Jo encara havia vist a tenyir l'encarregat, el director, una bata grisa, hi havia com un pati que després hi varen fer una secció de vellut, però de vellut, no pana, no? Vellut, inclús vellut, vol dir que era de les fàbriques que des del tint es feia, diríem, les madeixes, tenia les madeixes, llavors es feien els rodets, es feien els conos, hi havia de dir, des de fer les villes, llavors hi havia les nuadores, vol dir que era la més completa, perquè era de jacquard,
No, el que tracten ells, moltes fàbriques, és llisos, que se'n diu. I allà el jacquard és unes màquines que, tu que saps del tèxtil, saps què és el jacquard, tant com vostè segur, però una mica sí, que va amb unes plantilles, amb uns patrons, no? Que sí, que hi ha com un patró. Sí, que venia, ja ho deien anglès o no sé què, bueno, en fi. Però vol dir que, esclar, jo del que parlen, jo del començament de la fàbrica, doncs era molt diferent de quan jo vaig entrar, que quan va venir, diem, que aquests homes ja van ser grans, aquests que eren tan masclistes, van venir els més joves, l'altra generació, que ja els havien fet anar a Barcelona cada un cop a la setmana i els feien anar com a estudiar, tal com se posava els dibuixos, ja sabien de, diríem, de teòric, em sembla que en deien, no sé si ho dic bé. En canvi, Carme, les dones no tenien aquesta oportunitat d'anar a estudiar a Barcelona. Sí, però jo vull dir que el tracte d'aquest jovent, que per mi era jovent, ja era molt diferent d'aquells vells, perquè de fet també els van treure hasta de contramestre, i els que van quedar, que ja no s'havien retirat, i els van posar en un altre lloc. Vol dir que més o menys se sabia que passaven aquestes coses, perquè jo vaig viure que acabat en els contramestres els donaven un tant per cent pel metro que sortia. Perquè, és clar, ells veien, per exemple, si una secció o una altra guanyaven més uns que els altres. Això ho havien de saber-ho. Doncs van posar un tant per cent, diríem, per metro, doncs els contramestres, els homes, encara que no fossin contramestres, però que fossin manyans, perquè esclar, hi havia manyeria, allà si es feia, es trencava un ferro, feien nou, però a veure, les màquines, tant si les devaneres que feien els rodets i feien els conos i feien això, quan se'ls espatllava una pua, doncs havien d'anar a buscar el mecànic. Doncs tant eren els mecànics com els contramestres, eh? Vol dir que eren masclistes i s'ha acabat. Però és que jo em costa, diríem, diferenciar de la fàbrica del que vivim al carrer. Perquè era si fa no fa. Quan jo vaig anar a començar a treballar a la fàbrica, devia tenir, no tenia pas 15 anys, doncs a nosaltres ens deien xinxes, però quan venien les minyones dels branejants els deien raspes. Vol dir que si es vivia allà dintre d'una manera, és que fora també era així. Vol dir que jo he vist evolucionar i la nostra generació hem fet com una cosa molt ràpida, molt de pressa, hem anat pujant molt, perquè dius, de lo que he vist, com us dic, de la fàbrica, que jo he vist un teler de mà, però jo he vist anar al teler amb cintes i el dibuix, quan el posaven a punar amb l'ordinador, jo ho he vist, no em havien llogat, però anava ara una hora aquí, ara una hora allà, i he anat amb no sé en quants llocs. Em llogaven un puesto un parell d'anys i allà anaven tres o quatre fàbriques. Vol dir que he vist d'un de l'Eva de mà, perquè el tinc n'hi havia un, i fins al més modern. Els d'ara no, de 20 anys aquí cap aquí ja no sé com va. Apuntàveu aquesta diferència entre homes i dones, però també només amb el sou i també les hores. No? L'altre dia que ens vam trobar comentàveu això, no és que féssim les mateixes hores, en fèiem més i cobràvem menys, no? Sí, només pel ser home, amb el mateix teler. El teler allà amb un home, un entorn, i l'altre amb una dona. I Nati. Cobrava molt menys la dona. Nati, que no et sembla que... No, jo volia dir... No sé si va ser que quan que els homes, perquè no poguéssim, o ens toquessin la pera perquè fèiem masses metros o que fos, ens vam anar a queixar. I llavors em sembla que ens varen donant a les dones una prima, que ja hi ha la Maria Brax, que sumen, i la Pilar Roca, una prima de puntualitat. Que, per exemple, que la dona que no feia menys festes, cap de mes cobrava. Jo em vaig cobrar quasi bé moltes, menys que de festes em vaig fer molt poques. El premi de puntualitat. Però em refereixo que ens varen intentar... volem dir, si us toquen la pera per aquí, mirarem de què pugueu tenir un altre sou per aquí. És que, te'n recordes, no, Maria? Recordo, eren sí. 1.300 pessetes, sí. Uns, i 2.600 teixidores, contramestres... Sí, es donaven la puntualitat.
Doncs poder tenir això de puntualitat, tants menys ja tenies un respir, que pensaves, hosti, aquest mes doncs, o aquest any era algú que teníem, perquè de treballar sí que ens havíem fet un tip. I això que diu aquesta senyora, nosaltres ens havíem trobat en tot, perquè hi havia el teu avi, que sortia del cap damunt del passillo, i tu tenies el tele una hora parat, una hora, i el contramestre sota, que pensaves, bueno, n'hauria més gran que el tele parat, i jo tu anaves fent l'altre. I res, com que el sentís amb l'olor. Quan obria la porta del cap damunt del passillo, sortia de sota el teler, s'expulsava el borró, i llavors, com passava per allà, bona tarda tingui, bona... feia així, volguem dir, quin fart de treballar m'he fet. Jo pensava, entre mi i la mare, que et va parir. Però ho sabien, eh? Sabien que les que treballàveu éreu les teixidores. No, és que prenien el pèl, però anant i tornant. Perquè, a més, si teníeu el teler parat, no ho cobràveu, que... no es feia la... Deixava la producció. No, és que no els ho cobraves, anar-los a avisar, perquè pensaves... hauràs de tenir el teler parat, però com que no el podies fer anar, perquè si no feies un casament o et reculava la llançadora, i et deien, nena, jo també reculo i no passa res. I et giraves cu i marxaves, perquè si no els donaves cova ja no et deien per res. Ja veien que amb la cara que feies que estaves emprenyada. Però es fotien allà sota i jo ja pensava, ja amb quina hora, ja tindràs una hora parat, no fallava. On sortia el teu avi allà al cap damunt, com que el sentís amb l'olor, jo els deien a aquelles dones, no patiu, que d'aquí una mica tal dit tal fet. Diu, com ho saps? Collons, diu, perquè dic, ho ha fet molts cops. Dic, s'aixeques, treu el borró, perquè sota els telers hi havia bastant de borró, i llavors com passava, bona tarda tingui, bona tarda, feia així amb les mans, volent dir, quin fart de suar m'he fotut. Em posava la mare que el va parir. A mi em sortia de l'ànima. Hi havia qui també feia això... migdiades molt llargues, no? Algun contramestre, em sembla. Si dormien, ja ho podeu explicar-ho, això. O tocar la pera, no sé. Perquè bueno. Aquest sector d'aquí baix que no dieu res, i jo feia migdiades. No he trobat l'experiència que han passat aquestes dones, però tampoc l'hem passada igual, vull dir. Tant, jo... Tal com diu ella, t'hi posaves a les 5 i n'hi havia un... El micro, micro. Perdó. N'hi havia a les 5 del matí i n'hi havia un que s'aixecava a les 7, quan passava el contramestre. Vull dir que llavors ja ho sabies, que no... Una que estava dormint en algun lloc. Que es preparés, sí. Eh? Com dius, Carme, que no... Que de vegades alguna dona li deia bon dia quan tornava de fer la migdiada, bé, la migdiada, no? Doncs que es preparés aquella dona, eh? Montserrat. Com que no som gaire coll, ara us en explicaré una. A Can Cirt era tan gran, eh? Que hi havia moltes amagatalls d'allà, de veritat. Jo no havia vist mai res, de veritat, us ho dic, eh? No havia vist mai res, jo. Però és veritat que n'hi havia d'amagatalls per allà. Jo més volia comentar-vos que als 40 anys que he treballat, vaig començar que feia aquests tapissos, que allò és artesania pura, eh? Vaig fer per roba per vagons de tren. Vaig fer moltes estovalles, moltíssimes, eh? Últim temps, estovalles. També havíem fet roba, diguem, de tapissar. Molta, sí, molta per tapissar. Vull dir que en tots els anys vaig començar amb uns tauers que eren d'aquells dels barrots. Els primers que vaig treballar, que vaig començar, em van dir, tu nena, a teixir. No us penseu pas el que vaig patir, eh? No us ho penseu pas. Va ser terrible allò per mi, eh? Perquè no tenies... Eres tan covarda i tan tímida que no treies pas les mosques del nas, eh? De veritat. I llavors vaig començar amb aquestes de l'artesania, que estan grans, que ja anaven amb uns llançadors així grans, eh? Així grans aquelles eren, eh? Que si marxaven, mataven allò, de veritat, eh? I llavors ja van començar, i vaig acabar que anava amb ordinadors. Ves? Amb ordinadors, l'última que vaig plegar anaven amb ordinadors. Vull dir que en tots els anys hi ha hagut una evolució del textil, molt fort, eh? Hi havia cap dona, però, que tingués algun càrrec important? Sí, sí, sí. Sí. Havia... Vull dir que és això que... No, eh? No, jo dic, no dic Montserrat, dic, hi havia alguna dona que tingués algun càrrec important? O els responsables eren sempre homes? Bueno, què vols dir? Que, no, sí, sí. Els dones? Sí, no. Algun home, si alguna dona tenia algun càrrec important? No, bueno, els del despatx. Però, de més, cap d'important.
No, però les del despatx no tenien res que veure, no? Bueno, però vull dir que la bosqueta allò era el despatx, però nosaltres tot era ras, eh? Vull dir, no. Ara, qui era més dolenta poder tenir una mica més d'allò, però els que érem així normals, tota la vida normal igual, eh? Ja hi havia alguna que era ben pèssima de dona, ja. Però sí, ja que no som molta colla, us explicaré una cosa perquè és veritat, eh? Aquests que anaven a fer migdiada, els que hem treballat al TIN, hi havia el sostre mort que dèiem, que era de melis, eh? Tot de fusta, de melis. Però es pujava per un apret que l'escala era uns ferros enganxats, que allà només hi posaven els homes. Clar, el que anava allà dalt no el trobava ningú. Però, esclar, com que feien migdiada, allà no hi havia lavabos. Doncs, quan havien d'orinar, doncs mira, les campaven i les de baix dèiem, però què ens ha passat? Cauen gotes. I això ho dic perquè ho puc demostrar. Vull dir que hi ha altra gent que ho ha viscut. Que... Com que veig noies, que, per exemple, treballadores, que quan veia que andava molt malament a tu, elles s'ho passaven pipa. Una altra cosa que em, faria, ràbia, que em faria gràcia explicar, que al principi que jo vaig treballar, doncs feia poc que treballava, i el dia que vaig arribar per canviar el torn, veig tot un moviment, tothom escombrava, tothom remenava, tothom engegava els telers que estaven parats feia dies. I és clar, les persones que jo tenia més confiança, diu, què passa avui? Diu, és el dia d'enganyar-nos. Vol dir que venien els marquesos, perquè era el marquès de López de la Madrid i el conde Ser. Doncs el dia que venien, doncs engegaven els telers que estaven parats feia dies, feien netejar els telers, que no hi hagués res a terra, que tot fes ben escombrat, i encara no havia, el xòfer no havia engegat d'allò que els telers es tornaven a parar. I em va fer gràcia que vaig llegir un llibre d'una escriptora, que no me'n recordo quin és, que explicava d'una colònia i aquesta paraula també la vaig llegir i vaig pensar, és que ja hi havia aquest costum d'enganyar amos. Com a pagès dèiem, qui té mosso i no se'l veu, es fa pobre i no s'ho creu. Vol dir que a tot arreu passava. Anava a dir, vosaltres a banda de treballar a la fàbrica, éreu esposes i vau ser mares. Vau ser mares, exacte. Com vau poder compaginar aquest tema? Com us ho vau fer? Com vam poder. Però bueno, si jo tenia la meva sogra, que m'ajudava molt, i mira, si marxava al dematí, el meu home llevava la canalla i la meva sogra els donava el dinar als nens perquè anessin a col·legi. I si, quan vaig treballar el torn de la tarda, era al revés. Llavors, la tarda, quan sortien de col·legi, ella es quedava a la canalla fins que arribava el meu home, i llavors el meu home se'ls emportava cap a dalt fins que arribava jo. Vis a compaginar-t'ho com podies, perquè, esclar, vis d'anar a treballar, perquè feien falta aquests, i vis a compaginar com podies. I baixa n'hi havia, o no? Hi havia baixa, quan eres mare? Bueno, és molt diferent. Procuraves estar... No està gaire malalta, perquè quan hi havia baixes trobaves que les setmanades et baixaven, però molt. De maternitat, però em referia. No, maternitat. Bueno, jo quan vaig anar a treballar, jo ja havia tingut la canalla, quan vaig tornar a anar a treballar quan era casada. Però ja et dic que procuraves estar, encara que estiguessis malalta, t'anaves a treballar, perquè si no es deies, ostres, quina garrotada t'han fet, perquè s'hi notava molt, es notava molt. No podies estar malalt. Bueno, a veure, quan eres mare, quan havies parit, et daven 6 setmanes de festa. Després, durant un any, et daven mitja hora. Plegaves mitja hora abans perquè poguessis estar amb mamà. Antigament, al TIN, hi havia un quarto, que jo encara ho he vist perquè treballava allà, que portaven, les persones portaven la criatura a mamà allà i la dona plegava del teler i donava mamà a la criatura. Però jo ja no havia vist això. L'habitació que hi havia per ella, sí. Però jo encara no havia vist. Ara, per anar a treballar, el més dolorós és el primer dia que deixes la criatura. Aquell dia és el més llarg. Sí, era
meves a casa. Bueno, jo em vaig trobar que no me'n vaig poder criar cap, perquè és clar, pujar l'escriptura de Santa Eugènia ja els vaig donar ja de la farmàcia, perquè no, i les 6 setmanes ja havies d'anar a treballar. Clar, i la meva mare, a casa meva, viu molta misèria i va tenir 9 canalles, 5 de vius i 4 de morts. I em va dir, diu, bueno, tu fots el camp a treballar i la canalla què? I al final li vaig dir, mira mare, dic, on aneu a treballar vos o hi vaig jo? Però dic, sí, és amb un sou, dic, no tirarem pas. Bueno, llavors érem 4 i la nena 5. Dic, no viurem pas. I va com que reflexionar, va dir, té raó. Diu, bueno, me'ls quedaré, però amb una condició. Ara, usar i tirar. Però és que llavors havies de rentar les gasses, deixar les esteses, que mentre tu eres a treballar s'aixuguessin, que si l'havia de canviar, no hagués de fer-ho ella, perquè no tot tocava pas, perquè no arribava al vespre, ho trobava tot allà amb un cubell. I el dematí, doncs, anar-los a buscar al col·legi i deixar-los a tips abans de marxar a la una que ja haguessin dinat, perquè la meva mare no els peixia. O sigui, només just a tarda. Inclús un dia em va dir, diu, saps què? Diu, agafa una dona, diu, que dic, si hi haig de lo meu, mengem tots, si haig d'agafar una dona. Perquè li donin el berenar, dic, val més que... Bueno, dic, no em feu dir una paraula que la diria massa forta. I el pare va fer així amb el cap i vam continuar fent-ho així. Però vull dir que és dur, eh? Abans no arribaves a les 10 del vespre, ja les trobaves a dormir. No les veies fins l'any demà matí. Corrents a esmorzar, corrents a dinar, marxar altra vegada a treballar. I encara amb aquell... que jo, inclús el meu home més d'un cop li havia dit que així com és la meva mare fos la teva, dic que ara ja tindria les maletes i ja hauria marxat. A veure, és que dona borratxa i viu, no pot ser. Però bueno, és una experiència que hem passat i ens han enfortit. Però bueno... A veure, hem dit les coses dolentes, però l'amistat que es va fer allà és per la vida, eh? Sí, sembla que dissabte va quedar clar això, eh? Fa tants anys que hem plegat, i aquella festa que vam veure dones, que, a veure, a mi em van dir pel nom, i amb la mascareta no la vaig conèixer. I vaig quedar, em treu la mascareta i vaig pensar, aquesta fesomia la veus? Aquesta era allà, i l'abraço, i llavors dic, és que no sé qui ets, és que sóc la Mercè. I d'on? I em diuen el motiu. I penso, jo he entès això. Perquè la veritat és que no sabia situar-la allà on era. En canvi, vaig veure la cara. I dius, bé, que ella amb el seu gran i ella jove devia entrar en un moment que poder jo, perquè jo vaig estar 4 mesos de nonari, però no vaig plegar de la fàbrica, sinó que perquè... El meu fill havia tingut un accident i el van haver d'operar i vaig estar 4 mesos. Però deien perquè jo no perdés l'antiguitat, pagaven el seguro del jornal del meu marit perquè treballàvem junts. I així jo no vaig perdre l'antiguitat, vaig poder tornar. Devia ser en aquells moments que jo vaig d'allò, però fa una alegria que jo dic... El vespre vaig acabar amb energia, dic, m'han dat tantes abraçades avui que tinc una energia que fins em trobava més bé. Tornant amb el tema d'això d'esposes i mares, no sé si ja recordeu la guarderia del Vapor, no sé si ja encara sí. Estava oberta quan hi vas treballar. Sí, Dolors, i quan era petita m'hi havia portat alguna hora. Sí. Doncs explica, parla'ns una mica de la guarderia. No, jo recordo molt poc, perquè jo tenia la mare a casa i a vegades ens hi havien portat molt, molt esporàdicament. Bueno, hi hem vist molt de passada. Jo recordo sí que tenien les taules. Una vegada que hi era, jo volia una llibreta com les altres, em van donar un tros de paper i un tros de llapis, jo volia un llapis com els altres. I recordo que hi havia un quarto on tenien els nadons. Allà dormien amb uns cotxets que eren dobles. Era maco, era molt maco. Jo ho recordo molt bé, però esclar, no hi estava com els altres. Però jo penso que ho portaven bé, no ho sé, era molt maca la guarderia del Vapor, a més, sí. Ho veus? Ara, sí, sí. Després... La va inaugurar l'any 45. I els que teníem els pares a la fàbrica, doncs hi podíem anar pagant, em sembla que pagaven 2 pessetes, o ara no ho diria exacte, però seria així. I ens donaven arròs bullit, ens donaven llet, i alguna vegada ens donaven confitura de cabell d'àngel, que a mi em fotien fàstic terrible amb aquells fils. Ara m'agrada prou. Bueno,
I a 6 anys havies de plegar, per tant només hi vaig anar 2 anys. I després van continuar, molts altres hi van anar. I es va tancar quan va néixer la meva filla, que va néixer l'any 67, que dic ara, 67, la meva filla, en aquell moment la varen tancar, perquè la mama emportava la nena a mamà, i això de les maternitats donaven 6 setmanes abans i 6 setmanes després. El que passa que jo vaig esperar que fes, que complís, perquè estava al despatx i feies anar malament. I a les 5 setmanes ja em van dir si podia anar-hi abans perquè s'havia de comptar el 18 de juliol. I escolta, com que tots ens feia falta, i tant, que hi vaig anar, amb un coixí, però hi vaig anar. Vull dir que vaig treballar-hi 18 anys i d'això que deia de la puntualitat no me n'en recordo gens ni mica. Sí, potser ja eres fora, però podria ser. Era un premi de puntualitat. Ser. I eren 1.300 pessetes per un nivell. Però el que dieu primes era el d'estaix. No, la primera diferent, la primera era una altra cosa. Ja, sí. Però vull dir que sí, me dien i depenia molt de la feina que es fes, els sí. metres que es fessin. Sí, sí, exacte. Vull dir que... No ens vas trobar a faltar per això. Mana, què diu Reina? Em vas trobar a faltar quan vaig plegar. I tant, a tu Nati i a totes. Llavors vull dir una cosa, venien dones de Vilallons a peu, a les 5 de matí. La Rosa Rierola, la Xelo... I la Rosa. La cosina del meu pare venien de peu de Vilallons. A peu de Vilallons, sí, cada dia. Passàvem pel mig del bosc, que també, Déu-n'hi-do. Sí, sí. Sí, és morta també. Bueno, hi vaig treballar 18 anys, vol dir que ja tinc experiències ja. També ens ho passàvem bé per això. Tinc una pregunta tant pel públic com pels d'aquí la taula rodona. Teniu enveja la gent que estava al despatx? No, jo no. No. Jo era com un toro, jo a mi que em donessin... Mira, en Jaume de Cala ja em tenia avorrit, Perquè quan es havia de cobrar una paga em deia, cobraré això, cèntim per cèntim, Vull dir que... I que no t'atribuquessis, No, no, i a més és que ho sabia tot, A més érem molt amics, I amb Anton de Cala Tecla i amb els que hi havia, vull dir, érem amb nosaltres molt bé sempre, Vull dir que aquí som 3 que havíem estat al despatx, així de l'un a l'altre, aquesta va venir quan em vaig casar, aquesta, quants, 4 anys hi vas treballar? 2 o 3 anys. Tu ets el Tint. Quan... A tu no t'havia vist. A tu no t'havia vist. Havia vist el teu tiet aprendre a escriure màquina. Doncs no et tinc presenta. Poder perquè eres la neta del director i... No. Home, vam anar, jo vaig anar a casament dels teus pares i vaig entrar quan es vau casar els teus pares. Jo ja estava... Ja estava jubilada, jo. Jo ja no hi era. No, jo vaig plegar l'any 73, em sembla. Sí, i llavors vaig entrar jo, el 74. Per això no havíem coincidit. Van esperar que acabés el curs i cap a la fàbrica. De totes maneres, jo, de la Santa Eugènia, quan les veig, tinc una alegria, Nati, quan ens trobem. I a la Maria, el Miquel Vivet, tenia uns gelos perquè tots demanàvem en Miquel Vivet, perquè era un home que era pacient i era un tros de pa beneït. Ens venia a ajudar a treure els trossos i per repassar. Era una bellíssima persona. Ens ho havíem passat bé per això. Treballàvem, però ens ho passàvem bé. Pilar, te'n recordes allà a la Manyeria, aquella colla d'homes? Hi havia la Margarida de Can Ja, que es volia casar 42 i pico d'anys. Es casava gran. I va anar allà a la Manyeria a escofar la fiambrera i no venia. I dic, però Margarida, què feies tanta estona? Calla, calla, vermella com un picot. Diu, saps què m'han dit aquells homes? I ja vaig pensar, jo en Roquel ja n'he d'haver dit alguna. Dic, no te'ls escoltis. Oh, és veritat. Diu, saps què m'ha dit? Canvies de camises de dormir que em compris bufandes. Diu, per què? Dic, burra, perquè la camisa de dormir la portaràs aquí dalt i si poses una bufanda ja no tindràs feina. I s'ho va ben creure. Diu, què et sembla? Diu, que haig de fiar de les camises de dormir. Dic, m'ha dit que em compris bufandes. Dic, perquè la portaràs aquí dalt i te'l vas a treure. I havíem rigut molt. Ens havíem rigut prou molt. Això també ho dèiem.
Jo era la preparació on venien les nuadores i allà no hi ha soroll. I esclar, parlàvem i de vegades dèiem, no cobrem gaire, però riem molt, eh? I ara això... Ai, ara anava a dir, hi havia una senyora, dic, ja són tots morts, ja puc dir-ho, que treballàvem a la nit, quan fèiem la cooperativa i havíem treballat a la nit, però no d'allò, que a les 3 de la nit, pam, pam, la porta, dic, Verge Santa, dic, què hi haurà a aquestes hores? I diu, obriu-me la porta, diu, com meu home em vol matar. Vam obrir la porta i llavors quan la vam tenir dintre diu, es que me quiere tanto, estava borratxo. I deia, es que pobre, me quiere tanto. Jo dic, jo no entenc un home que estimi la dona la vulgui matar. Dic, es que jo no ho entenc, engega-la a tomar pel cul. I em deia, bé, no, es que és muy buen hombre. Doncs dic, ota, jo ja la tornaria a fotre al carrer, tanqueu la porta, dic que s'espavili. Clar, dic, ara vindrà aquest home, qui ens estobaran a nosaltres? Dirà, bé, no te l'hem amagada? Dic, si diu que és tan bon home, doncs que se'n vagi. I bé, i tres per dos ens hi trobava, i reia. M'hi hem rigut molt. No, el meu home el que passava que com... Teu home era un tros de pa beneït. Ai, nena, que això... Teu home era un tros de pa beneït. Sí, i quan anava a buscar, se li tirava a sobre tot. Doncs, clar, tu eres pensida i nosaltres a la boca. Hi va haver una nena jove que em diu... Nosaltres en dèiem alguna, tu amb una cara de mala llet semblaves un sargento. Va, allà. I cai Miquel, la Maria. Hi havia una nena jove que em diu... Escolta, diu, en Miquel se'n va sopar amb totes les dones. Amb tot de dones que eren allà on hi havia la caldera, per allà. I els repassadors... I no tens gelos? Sí. Són 10 o 12. Fos un, encara tindria gelos. Però amb 10 o 12 dic que no podrà pas. Perquè, perquè sabies que... A mi em sabia greu, em sap greu que està tota l'estona i riu en molt. Maria, sabies que érem de confiança, perquè ja sabies que nosaltres som com els de Manlleu. Cadascú es tocava lo seu. Ai, on te... Home, si no rius malament, i és veritat, eh? Jo, xistes i bromades, moltes, però que no se'm proposessin, eh? Ui, no. Heu tret el tema de... Us tallo una mica el rotllo, eh? Però tornem amb el guió. Tallo el rotllo perquè hem d'anar a dormir. Parlàveu de que veniu de lluny, de Santa Eugènia, com pujàveu de Ceba, parlàveu de Vilallons, com venia la gent? Jo amb bicicleta i amb cotxe. Igual, Carme, no? tinc aquí una foto que m'ha portat la Carme Coma. Aprofito per dir que si teniu fotografies a les fàbriques ens les podeu anar portant a l'arxiu i d'aquí un anyet així ens farem una exposició. No es podien fer fotos. Bueno, aquesta és d'un grup que la Carme ara, bueno, no es veu gaire, eh? És un grup de dones. Any que està feta. 1959, de Ceba. Sí. Esperàvem amb l'autocar i venia un retratista que venia de l'església de fer un casament. I les noies, les joves, les que ja eren casades i dones, es van aixecar. El vam cridar, fes-nos un retrato. I estàvem esperant l'autocar. Però esclar, aquí venia l'autocar, però és que pel camí anava fent parades i anava carregant. A veure, es parla de què es patia la gent, però en el nostre temps... A veure, nosaltres plegàvem a les 9 del vespre, imagineu-vos a l'hivern. Doncs arribàvem a Ceba, amb les parades que havien fet, que esperaven aquí el trencant d'anar a Tona, perquè n'hi havia una de Tona, llavors n'hi havien de Balenyà, n'hi havien de Sant Jaume de Viladrover, llavors a Ceba esperava el primer carrer que es trobava, però n'hi havien 4 de pagès. Diríem les primeres, que anaven pel mateix camí, n'hi havia dues, que eren bessones, llavors n'hi havia una altra més enrere, però era camí de bosc. Ara imagineu-vos a quina hora arribaven a casa. Però és que hi havia els que eren cap a la carretera de Viladrau, que allà podien caminar un tros, molt tros, fins a sobrevia per carretera, però d'allà allà a la casa seva era camí de carro, vol dir a les fosques. Però és que per anar a la peluqueria aquelles dones, que només tenien el dematí, perdien el dematí. Doncs
jo soy, si algú de Ceba que és aquí se'n recordarà, venien i les mateixes, perquè diguem, la gent d'aquí Tardell ha estat molt acollidora, perquè aquesta noia mateix, per anar a la peluqueria, era una noia molt guapa, doncs a l'hora de sopar, que ens daven mitja hora per sopar, els deixaven passar, anava a la peluqueria i la deixaven passar perquè la poguessin fer aquella estona. Vol dir, que ella anava allà, perquè és clar, anar de pagès cap al poble de la peluqueria i tornar cap a casa seva a dinar i a quarts d'una sempre agafar l'autocar, és que era impossible. Doncs a la mitja hora que ens daven per sopar, anava aquí a Tardell i la gent la deixaven fer i sortia pentinada de d'allò. I a l'hora de sopar, que dèiem com ho feien, les dones anaven a casa seva per fer feina. Sortien amb la mateixa bata, sense canviar-se, i encara devien donar sopar a la canalla, perquè arribaven menjant. Menjaven pel carrer i arribaven allà menjant. I nosaltres, també anant al taler, sopàvem i aprofitàvem per anar a comprar aquella mitja hora, perquè veníem de Ceba, i és clar, aquí Tardell era més gran, hi havia més botigues, doncs nosaltres... I anàveu a les botigues que us guardaven la compra per després, no? Per quan plegàveu, pot ser això? Com ho dius? Que en alguna botiga us aneu a fer la compra i després us la guardaven i després l'anàveu a recollir. Sí, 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 sí. Anaven a peu, jo sé els noms. Jo sé els noms. Que feien el torn de matí i a les 5 es posaven a treballar i venien de Ceba, vol dir que devien haver de marxar de Ceba a les 4 del matí. I llavors, sí, però no d'aquestes... Sí, llavors ja vau venir vosaltres... Diré el nom, sí. que ja és morta, sí. La Montserrat d'en Sagi, sí. Venia i venia de pagès. Sí. I venien a peu, la seva germana, venien a peu amb la Maria, amb la Maria i la Lola. I la Lola, sí, però aquestes dues, que eren cunyades, venien a esmorzar a casa, per fer una mica de camp. Vol dir que havien de venir de, diríem, de Ceba, allà on hi havia hagut una... Ara hi ha fàbriques. Doncs la casa aquesta que elles vivien era allà. Vol dir que havien d'anar cap al poble per agafar aquestes dues i anar-se'n a peu, perquè no hi havia pas camí de casa seva per anar a Tardell. Nati. I anaven a peu. Una i a veure, passaven pel pont d'en Gatos. Us en recordeu d'en Gatos? Us en recordeu, els d'aquí a Tardell, d'en Gatos? En Gatos era com un vigilant allà, perquè ell... a veure, això ja ho he viscut, venir a ballar sardanes aquí a Tardell i fer-se'n fosc, doncs quan ja érem al capdamunt cridàvem Agustí, Agustí, perquè es deia Agustí. Agustí! Doncs ell ens assenia una espelma i ens feia llum. Llavors nosaltres ja sabíem que havíem d'anar a passar per allà perquè se'n havia fet fosc i ens deia, apa, que us hi heu aprofitat, eh? I érem tres o quatre noies, noietes, i ens deia com us hi hem aprofitat i ens feia llum fins que havíem fet allà amb ell i fins que havíem fet tota la pujada. Vol dir que era un home que, mira, feia un servei allà. Perquè nosaltres de vegades no hi havia farmàcia i havíem de venir a buscar les medicines aquí. Vol dir que anaves a peu. Doncs sempre sabies que allà hi havia una persona. Anècdotes del cotxe de línia, que ara anava dient de les fotografies, d'anècdotes del cotxe de línia, que jo dic, tants anys i no havia passat mai res. Però la meva germana també havia treballat aquí al vapor i té 10 anys més que jo, bueno, ara ja és morta, però tenia 10 anys més que jo. Doncs deia que els xofers que es portaven havien de tenir molta paciència, tantes dones, que la que no rabiava per una cosa... I no havia passat mai res, fins que un dia va ploure una mica. I quan van arribar aquí els pins del Tint, l'Emilio diu, bueno, d'on te'ls porto? A la fàbrica o els deixava aquí a Can Berneda? Perquè llavors aprofitaven una per anar a la Rosa, l'altra anava a comprar, l'altra... Una, a Tardell, l'altra, no, a la fàbrica que plou, no, a Tardell. I
Emilio no va saber què fer i cap avall a Can Just. Sí, clar, pobre, va ser no va ser culpa d'ell. És que, a veure, va fotre un cop de volant perquè primer cap a Tardell. No, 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 cap al port. No, que no te l'escopis aquesta. I al final, diu que va deixar el volant, i al final, bueno, es va morir una dona de Sant Eugeni, la de Tambona, la va rebentar, no sé què, que va anar a parar sobre seu, la meva germana el braç trencat, Verge Santíssima, l'Emilio, que... Dic, no havia passat mai res. Però és que aquestes dones és per fer tot el manteniment. A veure, jo voldria demanar una cosa. Dir, que pobres... A la Carme, no sé, jo havia sentit a dir que una vegada les de Ceba quan venien a la matinada les havien espantat, que algú les havia anat a esperar, que havien tingut no, algun susto. No me'n recordo d'això. Jo havia sentit a dir coses d'això, no sé. Inclús el meu home, alguna de Balenyà, li havia demanat, que és un bon home, ho ha sigut sempre, que l'acompanyés, per por d'anar, perquè havia tingut algun ensurt, algun noi que l'havia... Els de Can Costa sortien a l'estiu que feia calor, sortien a sopar a fora, i no sé qui era que els tirava calderilla. Això sí que me'n recordo perquè havia passat quan jo era aquí. Doncs jo sé, vaja. Jo no era pas al bosc. Alguna de Ceba i de Balenyà havia passat alguna pura, vol dir que... Montserrat, estàs molt callada, tu havies viscut a les casetes del Tin, eh? Montserrat, havies viscut a les casetes del Tin, a les cases, eh? Explica'ns això. La porteria, les quatre casetes del Tin, i ell va a la porteria, vam estar uns 10 anys o per aquí, uns 10 anys. I esclar, estàvem allà bé, eh? Vull dir que bé, estàvem, hi havia els dos encarregats, nosaltres, llavors hi havia... el senyor Domínguez, amb la seva mare, que ai, la seva germana, que deia Antònia, i llavors hi havia els de Can Pla, el Paco, i la Montserrat, i els avis també. Bona convivència tota, de veritat que sí. Tot bé, vull dir, bé. I llavors hi teníem allà, venien els estius els marquesos, els condes, i els marquesos no hi havia gaire franquesa, però amb els condes vaig quedar parada de la franquesa que hi havia aquella gent, eh? Ens venien a buscar la gran, la Dolors, i se'ns ho emportaven cap al poble, cap a jugar, cap a la piscina. Escolta, estava molt bé, i estàvem bé, sí. Ara, hi havia algun encarregat que havies de fer distàncies, sí. El que recordo que m'agradava, bueno, quan era canalla, que passava el sereno al matí a quarts de cinc i cridava, bueno, quarts de cinc, senties que passava i em feia gràcia perquè ma mare deia, oi, tinc que marxar, que ja hi havia el sereno, perquè ell cridava així d'aquesta manera, eh? Bueno, jo el recordo de quan era canalla. Perquè no fessis tard. Era el seu pare. Sí, era el seu pare, eh? Sí, el meu pare, sí. A més, això, el problema que tenia el meu pare és perquè quan una persona feia tard, no la deixava entrar, eh? Això ja era una cosa de llei que ja tenia. Perquè al principi es veu que el pobre home deixava entrar i llavors se l'encarregava ell. Si feies tard, havies de marxar cap a casa i tornar a venir les 4 hores més tard. A mi es torna, diguem. I això feia molta ràbia, eh? Perquè llevaves al 5 del matí, unes corredisses de Calample, i quan arribaven allà, apa. Clar, a vegades podia ser que t'adormissis o venessis tard. Passava molt això, eh? Hi havia bastanta dictadura amb aquestes coses, eh? Si llevaves una mica tard, recordeu la porta tancada de la Cleda. Pilar i Maria, que s'apuntaven a la pissarreta i si era mitja hora, i si era una hora. Això de les 4 hores no era, vull dir. Perquè n'hi havien que s'adormien, sí, però posaves de 3 quarts o un quart. Sí. Sí, si no era, si s'adormien en un quart d'hora, doncs se li treia un quart d'hora i apa. Passa que la persona que va tard ja és un vici que ja és sempre la mateixa. Mira, a mi i els meus germans, la meva mare ens va dir una vegada, diu, la gent us volen per treballar, diu, jo us cridaré un cop i prou. I certament que no ens va haver de cridar més. Anéssim a treballar al dematí, a la nit, a la tarda, allò ens va quedar. I en canvi hi havia el meu home, que la seva mare, Ramon, són les 8,
Ramon, són 8:45. I quan jo a les 9 anava a cosir, que ell anava amb vespa, em venia a recebre i es posava a treballar a les 9, arribava a bé que 9:45. Dic, i què? Bueno, llavors jo plego més tard. Doncs això és un vici. Si t'has de llevar a les 8, lleva a les 8. Però la seva mare, Ramon... La meva mare ens va dir, us cridi un cop i prou, i espavila't, i és de la manera que es fan les coses. Carme. És com això de treballar. Un matrimoni és com un penjador. Si hi ha dos claus per penjar l'americana, tu la penjaràs, i si se't trenca et caurà l'americana a terra. Però saps que la pots tornar a penjar al costat. Però si només hi ha un clau i aquell cau a terra, tomar pel cul, què vol dir això? Em deia la meva mare, diu, si treballa només un i aquell queda sense feina, de què viureu? I m'ho deia sempre la meva mare, un matrimoni és com un penjador. Clar, és que són coses que hi veus la lògica. Antònia, que estàs molt callada. És que, esclar, amb l'experiència d'elles jo, Mutis i la Gàbia, gairebé. Però sí que el que deien de la mare, que havia treballat més anys que jo a l'Ester, ui, jo pensava, mare, per què no t'adors avui, que així es podré dormir? Que va, no sé, mai havia fet tard, mai. I si realment algú feia tard... No, bé, bueno, és que no, allà al Tint no te'n quedava dalt, tenies que recular, llavors perdies mig de matí. Per una persona que treballava, realment era molt. És el que dius, era la dictadura, que dius, no hi havia llei, perquè 3 minuts o 5 minuts, què? I feien tard. Bueno, però ja no entraven, eh? No. Però si va fer això és perquè aquelles tenien el costum de fer-ho cada dia. Bueno, no sé si al principi... Però vàrem acabar que fitxàvem, eh? Sí. Ah, sí? Això sí. Doncs és veritat, vam acabar fitxant, és veritat. Si fitxaves i feia tard... Abans no fitxàvem, en canvi al final fitxàvem. I no es podia fer trampa amb això? Bueno, jo els últims anys... No, perquè un fitxava per l'altre. Perquè un pot entrar i fitxar dos cops i l'altre encara ser a casa seva. El que m'agradaria dir, que aquesta ha dit que amb algun encarregat es havia de guardar distàncies, sempre era més bo els amos que no pas els altres. Sí. Perquè... Una vegada, devien ser ja a les 4 de la tarda, que fora ja hi havia un pam de neu. I els de l'autocar van telefonar a la fàbrica i van dir, a veure, nosaltres a les fosques, amb l'autocar portar 30 dones, no ho farem. Vol dir que s'ha de fer ara, agafar-les ara. I és clar, llavors l'encarregat va dir, jo tinc de telefonar a l'amo. I esperàvem, i quan es clavaven dir ei, perquè esclar, allà no veies si estava nevat a fora. I quan es va dir, esclar, tothom es va espantar, i nosaltres, que jo feia poc que treballava, érem joves, i jo era molt esquifideta, semblava més jove del que és, que era, i de fet ens van veure espantades, i a cap d'una estona va sortir l'encarregat i va dir, he telefonat als mamos i han dit que es plegui la fàbrica i que ningú pregui mal. I vam parar la fàbrica tota, eh? I vam marxar tots. Però jo ja tenia llit per dormir. Perquè ens deien, us veu de quedar aquí, bueno, no tindreu pas fred, us abrigareu amb la roba, no passarà res. Doncs, vols dir que la gent, coneixes la més bona gent i la més rastrera. Vol dir que, però el que passa que ara, quan s'ha mogut això amb les companyes, doncs el primer que ens va venir és el dolent. Sí. Va venir el que havíem patit. I per buscar les coses bones, és com que ho hagis de dir, ai, sembla que les vas viure, però no et van... Sí. I en canvi les coses que t'han fet patir, et van venir de tot de sobte. I dius, no, és que hi havia el més bo, però també hi havia el més dolent. De fet, jo haig de dir que els últims anys de treballar va ser els més bons que vam tenir, eh? Almenys per mi, eh? Era una altra època. Uns contramestres molt serios, molt respectables i molt bé. Al principi no era pas així, eh? Era molt diferent. Era molt diferent. Tenia massa poder tots els contramestres. Veritat, eh? Hi ha algú del públic que vol fer alguna aportació, alguna pregunta? Regats, el que sigui, havies de complir
en tots els sentits, i d'arribar tard mai, però n'hi havia que hi arribaven sempre. Però hi havia un molt bon home a la porta, al torno del dematí, en Juanillo, que si no hi havia ningú que ho pogués veure, obria. I entraven corrents i mirar que no els veiessin. Això és així. Però si no, els deixaven entrar al vapor, però llavors els hi treien o els avisaven. Això jo almenys del meu record, Hi vaig treballar 18 anys, d'altres hi van treballar després. Vol dir que no sé si va canviar. I a part deien abans, això ho volia dir l'altre cop i ja m'hi ha marxat el cap, perquè una té una edat, doncs sí, bé si no. Doncs que deien, oh, si cases amb un contramestre ja estàs, ja tens la vida solucionada. Jo evidentment no vaig voler plegar de treballar, perquè a més a mi m'agradava la meva feina, mi m'agradava treballar. Després quan van haver tantes reestructuracions i tot això, hi havia mal rotllo, evidentment, perquè si tenies 4 telers i en feies anar 2 de més, però llavors els en posen 28, hi havia gent que no donava l'abast, era així la cosa. El que anaven doncs, era per treure personal, evidentment, però amb totes les feines, amb totes les fàbriques va passar. Però vull dir que jo el meu home primer quan ens vam casar era ajudant, després va ser contramestre, però no vaig pas poder plegar mai de treballar, Això també us ho puc assegurar. Però bueno, també ens ho havíem passat molt bé, aquí tinc companyes i aquells anys tampoc els canviaria. Hi ha algú més que vulgui fer alguna intervenció, alguna pregunta? Sí, vull dir una cosa. Dolors. Jo vaig marxar molt jove de la fàbrica, 20 anys. He treballat sempre més, encara estic treballant. I jo us asseguro que hem anat a menys. Vull dir, perquè totes aquestes presses per la canalla, arribar de treballar, no tens res, has de córrer a comprar, i sobretot jo que m'he trobat sola, per exemple, bueno, amb el meu marit. Però ha sigut molt dur, molt dur. Vull dir, no dubto pas que ho sigui, però vull dir que res és pitjor ni res és millor. No hem millorat. Més aviat jo penso que hem anat una mica. Perquè ara passa, o sigui, et diuen és el teu problema. O et deien, és el teu problema. Vale, si tens, jo que sé, 3 nens, doncs tu els has portat al món i bueno, munta-t'ho com vulguis. Però tu has vestit sola. No, però entén-me que a l'hora de treballar, de treballar i portar a la casa i anar a comprar i fer-ho tot i arribar a tot arreu i no tenir ningú, no tenir ningú que et pugui ajudar, haver de pagar per tot o el que sigui, i a vegades dius, he de respirar. Vull dir que no sé si estem... Igual, segur. Jo vaig plegar de la fàbrica quan van tancar, que per cert que em va saber molt greu, i vaig haver d'anar a treballar en un altre lloc, amb una feina totalment diferent. I jo, francament, allà on vaig anar a treballar em van dir 2 caps de setmana festa i un no has de treballar 12 hores el dissabte i 12 el diumenge, i llavors feies de dilluns a divendres. I un em va dir, ui, el meu home no vol pas que treballi el diumenge. Dic, és que jo no li he demanat. I em va fer així, dic, no... Dic, vaig dir al meu home, m'ha sortit aquesta feina de dilluns a divendres, dissabtes i diumenges cada 2 setmanes, em tocarà treballar un cap de setmana. I les nenes, oi, com ho farem? Dic, que ja el vostre pare. Jo no li vaig demanar. I una em va dir, oh, doncs jo el meu home no vol. Dic, bueno, dic, jo dic, si el meu home necessito 50.000 pessetes per passar el mes i me'n dono 60, que me'n quedin 10 per mi, m'ha pel cul qualsevol treballa. Dic, però dic, si li demano 50.000 pessetes i me'n dona 10, de què viurem? Dic, has de ser realista, dic, tenim una hipoteca per pagar, dic, no, amb un sou no s'arriba. Diu, ah, bueno, esclar, dic, bueno, esclar, dic, si tu tens casa i no has de pagar lloguer, jo què sé, és que cadascú casa seva, cada casa és un món. Pere, com ho has vist això? Bueno, molt bé, hem après molt, sí, ens hem passat bé. Jo tenia una última pregunta, o un comentari. Totes estàveu als telers o no? Bueno, tu ja havies dit que no. Estàvem totes els telers, jo sí. Jo he fet des de bitlles, he teixit i he anat a preparació. Si estàveu als telers. Des de que vaig començar, ja vaig començar amb els telers. Jo també. Vaig fer-les més que telers, jo. Hi havíeu vist accidents? De bitlles no n'he fet mai. Havíeu vist accidents amb els telers? Bueno, una vegada jo ho coneixia un Jaume, que és mort pobret, doncs va venir que havia caigut una corretja i diu, pateixis, Nati, tu arreglo. Collons, m'havia desaparegut i conté. I ja va baixar de dalt l'embarrat. Va quedar agafat en el d'allò, en la corretja, i va tornar a baixar. No es va fer res per miracle. Però pobre Jaume,
era, no era gaire alt. I, va, bueno, era com vostè, un mica més baix, eh? Vull dir, que no, clar, no ho vaig veure, però és que hagués sigut gros, potser no hauria passat per dalt l'embarrat. A veure, però va donar la volta, va fotre un susto. Això, sí, aquesta dic, hòstia, Jaume, dic que m'arreglis el telèfon, però dic que volis no, eh? A veure, les llançadores aquestes que deia, tan grans, sí. Una vegada varen marxar, va marxar una, que no va fer mal per casualitat, va trencar el vidre, que era un vidre d'aquells glaçats gruixuts, i va marxar cap a baix, al torrent, eh? Imagina com anaven, eh? Els de Garrot, els de Garrot, les llançadores marxaven molt. És que i us... si et tocaven de la cara, estaves de baixa, eh? Sí. Jo he vist alguna dent trencada, eh? Al final feien disbrats, perquè anaven amb cinta, però el temps de les llançadores... Els del Garrot, com que anaven una mena de corretxa, perquè anaven sent pim-pam, sí. Pim-pam... A veure, aquestes fàbriques que jo havia d'haver 4 anys, quan ens parlàvem així i ens parlàvem amb signes. I de vegades dèiem, has vist la pel·lícula d'ahir o vas escoltar el teatre que feien en català a Ràdio Barcelona un cop al mes? Doncs deies, que et va agradar el teatre ahir i t'entenies perquè estaves acostumat. Però esclar, l'hora de sopar. Les orelles no les tenim massa bé, tampoc, eh? De treballar el tèxtil. Jo us ho demanava perquè... Que parlaves d'accidents. Sí. Jo portava les bates, que portaven botons, sí. Aquí, i jo feia d'ordidora. Se'm va enganxar un botó en el fil, com plegava la peça, i vaig quedar amb els braços ficats a dintre els corrons. Sort n'hi ha que hi va haver un home que va passar aquell moment i em va poder parar el teler. Si no em para el teler, i a mi se m'arrenquen els braços. Perquè els botons em van enganxar. Com que repassàvem, hi havia un fil, allò que fas que encolomaves el fil, i amb el botó se me'n va enganxant a la peça, com plegava la peça. I al plegar-la em van quedar els botons enganxats i no vaig poder treure. Com que hi havia dos corrons, vaig quedar amb els braços ficats al mig dels corrons. Sort n'hi ha que va haver-hi un noi, un bon noi que va passar per allà i me'ls va parar. Però vam haver de desmuntar els corrons per treure'm els meus braços. Jo us ho demanava perquè ens hem adonat, jo que estic en el museu, quan parlem dels perills, ens hem adonat que molts cops la història l'hem fet els homes i que expliquem les coses des del punt de vista dels homes. Llavors, a mi ara em sap molt greu quan explico el museu, perquè jo vaig començar allà fa 10 anys, i els perills de la fàbrica, en aquest cas d'una filatura, eren... la màquina que portaven els homes, que dic, ostres, curiosament, el 80% són dones, però resulta que la màquina que és perillosa és la que s'enganxen els homes. Les riuades per quan pujava el riu i els incendis per quan escalava foc a la fàbrica. Però a mi ningú no m'havia parlat de que els telers eren màquines perilloses, de que podia haver-hi assetjament, de que hi ha uns perills que estan relacionats amb les treballadores que aquests s'han invisibilitzat. I era com una mica la voluntat de dir... És que sí que ara estem tots d'acord amb que les protagonistes sou vosaltres i que éreu la majoria, però que segurament hi ha moltes escenes quotidianes o moltes coses relacionades en el vostre dia a dia que passaven desapercebudes. Ens passa amb altres coses. Eh? Nosaltres, per exemple, hi ha les màquines que portaven les dones, aquestes no costen, no, aquestes les podia portar tothom. No és que no costessin, és que la que portava l'home és la màquina que està valoritzada i que resulta que has de tenir uns coneixements, una capacitat i un ofici, i la màquina que portava la dona, una contínua en el cas de la filatura, aquesta és una màquina contínua que va sola i segur que tenia la seva dificultat i necessitava del seu coneixement. I una mica ens estem adonant que revisant-ho tot amb una perspectiva més de gènere, t'acabes adonant que els perills, que les màquines, que els llocs, amb tot hi ha un masclisme, diguem, o una manera de mirar la història que ens estem equivocant o que ens hem equivocat i que està molt bé de revisar-ho. I per tant, Laia, amb el comentari que tu deies, jo avui he après molt i m'ho he passat molt bé. Perfecte, doncs si no hi ha cap més intervenció ho deixaríem aquí. Gràcies Dolors, Antònia, Montserrat, Carme, Nati i Maria Dolors i també Pere. Recordar-vos que demà aquí a la biblioteca hi haurà la presentació del còmic Bruixes 1617, l'any del diluvi, de l'Oriol Garcia, que era en Rafael Català del Mau, l'historiador, també doncs, ens acompanyarà a la presentació. Moltes gràcies a la regidora d'Igualtat, la Núria Arau, també a tota l'associació de Som Dones per comptar amb nosaltres i moltes gràcies també a tots per ser aquí. Gràcies. Thank you.